You've been with me all along, always on my side. You've never gone, you've been with me all along. And you've been holding on for so long. Bueno, amics, ja estem aquí al Bages, a la línia, anem de cara a la línia Manresa-Lleida, a complir l'encàrrec del Jordi César. Hem d'anar, aviam si trobem l'andana. Farem una gran excursió. Què, Joan? Anem aviam si trobem l'andana? Anem. On estem ara? Sortim de Monistrol·let. del camí vell de Rajadell, no? Del camí vell de Rajadell. Vale. Molt bé, anem a buscar la via? Anem a buscar la via. Vinga, va. Va, vinga. Va. Viu l'hivern al Bages. Que maco. Té quins racons, Bueno, amics, cuiteu que maco. Ja estem divisant l'hostal Presseguer, Cal Gallifa. Cuiteu que maco, cuiteu quina estampa, amb la via al costat. Amb la via per on baixaven tots els convois legendaris que venien de les Espanyes. Impressionant. Anem avançant, aviam si entrem a la via Anem. i trobem l'antiga andana de Cal Gallifa. Anem, endavant. Vinga. Va. Hòstia, ja estem. Guaita la via. Mare de Déu, que és ampla la via Renfe, Comencem a investigar, no? Comencem a investigar, va. Vinga, va. Va. Endavant. Va. Bueno, de moment no trobem l'andana, però encara és aviat, Cal Gallifa deu estar al final d'aquesta recta, Joan. Va, aviam si estem de sort i trobem els vestigis de la història. Vinga, anem-hi. Va. And although this wave is stringing us along, just know you're not alone. 'Cause I'm gonna make this place your home. Settle down, it'll all be clear. Don't pay no mind to the demons, they fill you with fear. Aquí es veuen, aquí ja trobem coses, Aquí ja és per rumiar. Això pinta bé. Hi ha un mur. Encara no sabem massa bé. Vaig avançant una mica, Joan, aviam com es veu, Què podria ser aquest altre mur d'aquí dalt? Una bassa? Podria ser. Necessitem acostar-nos més i investigar-ho, Doncs anem. Anem? A veure què és? Anem. Vinga, va. Anem, aviam si els hi podem fer un bon reportatge, va. Què pot ser això d'aquí? No ho sé. Té pinta d'estar relacionat amb aigua, sí. Això desaiga aigua per aquí, per sota, Sí, i atravessa aquí, sí. i se'n va cap a baix. Molt ben fet. Era propi de les estructures del Gallifa. Però No sabem què és. Pugem a veure què és, això? pugem a veure què és, perquè això és curiós, Doncs bé, aquest muro és de contenció del camp, La possibilitat de que aquell molí d'aigua fessin servir aquesta canalització per evacuar aigua o per conduir-la pels horts de baix, també hi és, Sí, perquè això continua per aquí, se'n va cap aquí, i se'n va baix. Tan ben canalitzat i en Però això està en desús, Ara
bastant desnuts, com els seus temps semblaria per no perdre aigua, per aprofitar l'aigua del llum, els horts que hi devien haver aquí baix. Què, seguim? Seguim. Aquí amb la curva del tren, és preciosa aquesta curva, eh? Això és el pont ja, eh? Això és el pont, sí. Això no. Podria ser interessant inclús de cara a baixar alguna mercaderia, alguna cosa concreta. Què, no sembla que hi hagi res aquí, no? No. Bueno, amics, de moment no trobem l'andana, però estem gaudint d'uns paratges esplèndids i encara hi ha la possibilitat de que la trobem, eh? Sí. Aquí sota tenim la Real Suanya, al davant el Coll Baix, però Cal Gallifa el tenim aquí sobre, aquí mateix. O sigui, aquí seria totalment lògic que hi hagués una andana. Hem de continuar investigant, Joan? Molt bé. Continuem? Continuem, va. She'll lie and steal and cheat. Sí, veus aquesta recta. Beg you from her knees. Make you think she needs it this time. She'll tear a hole in you, the one you can't repair. But I still love her, I don't really care. When we were young, oh, we did enough. When it got cold, ooh, we bundled up. I can't be told, I can't be done. Pinta que fos algú, no, It's això? better to feel pain than nothing at all. The opposite of love's indifference. Pinta el muro d'andana. Pay attention now. I'm standing on your porch screaming out, and I won't leave until you come downstairs. So keep your head up. Està amb un nivell molt a sota, eh? Tot depèn del que hi hagi. Head up. Amics, estem trobant moltes coses. Estem contents. Aquelles pedres, Joan, ara aquests carrils que ens indiquen que aquí hi havia un pas a nivell, que la Torre del Gallifa està allà, que això és un bon accés a la Torre del Gallifa. Sí. És el primer accés pla que hem trobat. Aquest pas a nivell podrien portar mercaderies dels camps, d'altres cases que hi havia allà per carregar directament el tren i no anar a Manresa, que era un problema. Anem a mirar què posa aquell lletrero? Anem a mirar, perquè això Vinga. aquí és un vestigi... Trobarem coses, trobarem coses. Sí, per aquí darrere teu hi ha el camí. Aquí darrere meu hi ha el camí, eh? Vull dir, la primera, una sortida bona per anar a Cal Gallifa. Anymore. I never trusted my own eyes. When we were young, oh, when it got cold, ooh, we bundled up. I can't be told, I can't
Això que devia ser l'antiga senyal de pas a nivell o alguna cosa? No ho sé. Per què el pagès no ha arrencat aquesta senyal? Home, per indicar que hi ha el pas allà. Si evidentment no té sentit, o perquè a menys que estigui molt fonda i no sé. No, perquè... Home, per advertir alguna cosa. No sembla que hagi de costar de treure aquesta senyal. Aquí està clar que hi havia el pas a nivell, eh? Sí. Va, continuem? Sí, continuem. Ostres, em fa reflexionar per què el pagès no ha arrencat la senyal. Sí, potser perquè no ha trobat mai el moment. No, I ha anat passant el temps, ja ha dit, ja la trobarem un altre dia, ara no ens liarem amb això. vale. Anem a buscar més coses? Perquè anem a buscar més coses. Vinga, va. Va. On dius que hi ha una senyal? On? Sota l'arbre. Coi, i a dalt, hòstia, a dalt està indicat una creu de Sant Andrés, no la veia, tapada allà, hòstia. Oh, sí, collons. I la creu de Sant Andrés on dius que està? A dalt, bueno, la creu de Sant Andrés és aquesta de sota, però a dalt hi ha el lletrero que potser es llegeixen les lletres, Si... Collons de Déu, i on t'ho foten això? Ui, és la mateixa senyal? Clar, és la mateixa senyal que la que hi ha a l'altra banda. El caix aquí camuflat dintre d'aquest roure d'aquí, amb la creu de Sant Andrés, dius? Goita, amb la creu de Sant Andreu, goita, amb la... Sí, senyor. Collons. Hòstia, impressionant, goita, on hi ha el pal de pas a nivell. Això porta anys aquí, Sí. I és el company d'aquell allà al camp Sí, que per sí. alguna raó estranya, potser perquè Sí. li fa gràcia amb el pagès no l'ha tret. Agafem aquest camí, tirem amunt. Sí. Aquest ens deu portar a Monistolet. Deixem la via a la dreta i tirem recte per aquí, no? Sí. Va, a veure si és veritat. Ja ens hem separat, ja hem deixat enrere la via i ara ja, remuntant unes pujades molt fortes, ja ens anem separant dels nostres objectius i anem direcció a Monistolet. Intentarem donar l'excursió per acabada, Sí, Ja ha estat farem- interessant, no? També? Ha estat interessant, sí. Molt sí. bé. I més imaginant com eren les coses. en Com temps devien passat. ser les coses? Perquè Sí. tampoc tenim vestigis No. exactes de tot. Fidedignes. Vale. Agafem el camí aquest i entrem cap amunt, vale? I aviam, sí. Vinga. We are love, we are one, we are how we treat each other when the day is done. We are peace, we are war, we are how we treat each other and nothing more. And to be bold, to be brave, it is the thinking that the heart can still be saved. And the darkness can come quick. The danger's in the anger and in the hanging on to it. We are love, we are one, we are how we treat each other when the day is done. We are peace. Bueno, amics, ja estem arribant al final de l'excursió d'avui. Lluís? Sí, senyor, sí. Ha estat bé, no? Ha estat bé. Al final, ostres, molt completa, entre una cosa i l'altra. Sí. Bueno, no hem trobat gaire cosa, però bueno, hem descobert un pas a nivell, hem descobert allò, aquell camp d'allà, aquell muro, què tal. No sé, ja veurem a veure què. Continuarem l'excursió, Sí. continuarem investigant, no? Sí. Molt bé. I ara ja anem a buscar el cotxe I ja i res. donem per acabat. Bueno, De moment avui hem fet una bona excursioneta. Hem estat a la Font del Marc, també. sí. No del Marc Porti, del Marc. Sí, Eh? sí, la Font del Marc. Molt bé. Bueno, doncs res, amics. Va, Viu l'hivern al Bages. Caminant, caminant. en bicicleta, Bicicleta elèctrica, elèctrica. com sigui, però viu. Sí, senyor. Sobretot, viu. Viu. Fins aviat. We are how we treat each other when the day is done. We are peace.